I per acabar, bones notícies per al documental mallorquí Els monstres de Camp Eva. El Festival Independent de Nova York el premia com a millor documental internacional de drets humans. Es va projectar el 25 de juliol en el que és considerat un dels festivals de cinema independent més importants. El recorregut per festivals de Els monstres de Camp Eva continuarà a Madrid el mes d'octubre.